viatge a Itàlia necessitarem dues coses. La declaració de permís de viatge a l'estranger per a menors i la targeta sanitària europea. Permís de viatge. En l'enllaç que trobareu a la part de baix del vídeo accedireu a aquesta pantalla. Cliqueu primer que res en la cita prèvia, seleccioneu l'oficina més pròxima en el nostre cas, si sou de Jesús, a Tortosa teniu la més pròxima, seleccioneu l'hora que us vingui millor i confirmeu. Aquell dia, què documentació us demanaran? Doncs aquí la trobeu. Com en el nostre cas, el que volem és declaració de permís de viatge a l'estranger per a menors, doncs aquí teniu la documentació. És important que la pugueu tramitar al més prompte possible. Targeta sanitària europea. També teniu l'adreça d'aquesta pàgina a la part de baix, a la descripció del vídeo, i doncs cliquem en consultar i en començar sol·licitud. Continuar. Si la realitzeu per al vostre fill, cliqueu per a altra persona. En aquest cas, com la realitzaré per a mi, clico per a mi. Si teniu alguna clave d'identificació digital, no només en aquest tràmit, sinó en qualsevol que realitzeu per internet, us facilitarà molt les coses. En aquest cas, com sí que el tinc, clico que sí. Acceptar, accedir. De les 4 possibilitats, la que tinc jo és la clau permanent i també el certificat. Vaig a fer-ho en el certificat. Ja em surt la targeta i li dono a sol·licitar. En el meu cas em diu que no tinc dret i que si tinc algun problema doncs demano una cita prèvia i és el que hauré de fer. Però si la demaneu vosaltres no hauríeu de tindre cap problema en principi. Ens trobem la pròxima setmana per a resoldre tot tipus de dubtes. Che cresce piano piano, stringimi forte e stammi più vicino. Se ci sto bene sarà perché ti amo. Io canto al